Benvingudes i benvinguts en aquest acte d'homenatge a dues persones que hem perdut durant aquests darrers mesos, la Rosa Maria Sardà i el Pepito Benet i Jornet, i ens ha semblat que podien haver merescut cadascun d'ells un superhomenatge, però hi havia tants punts de contacte i de complicitat doncs que era molt tentador reunir-los i a més explicar i reunir aquí a la taula a una sèrie de persones doncs, que han format part d'aquesta complexitat i d'aquest entramat. Jo m'he dedicat aquesta tarda a buscar aquestes relacions i us asseguro que us estalviaré llegir-ho perquè és tan complicat, tan complexa i tan prolífic el número de creuaments, però a veure, per dir-ho fàcil, la Rosa Maria Sardà va treballar en sis pel·lícules com a mínim amb el Ventura, el Benet i Jornet, més el teatre. El Benet i Jornet va escriure dues obres adaptades per l'Aventura, una d'elles protagonitzada per la Mercè Pons. El Ventura ha treballat dos cops amb el Sergi Balbel i a les dues pel·lícules també hi havia la Mercè, i per això dic que aquí es creua, o tres, ja dic que perdria el compte i que els creuaments eren múltiples, i aleshores un dels punts de confluència doncs era actrius basada en l'obra R de Benet i Jornet. Aquí es queda fora nominalment el Sergi, però com que el Sergi també va seguir molt de prop el procés de l'obra teatral i de la pel·lícula, doncs no queda gens fora, sinó que també està dintre. I si faltaven proves d'aquesta complicitat, doncs jo voldria recordar el fantàstic i emotiu article que va escriure el Sergi Balbel sobre el Benet i Jornet, que es deia Mestre Benet, Amic Pepito, en el qual el reconeixia com a mestre inqüestionable, i voldria acabar aquesta introducció llegint quatre frases del llibre de retrats del Ventura Pons sobre la Rosa Maria Sardà, amb el que deia, o amb el que diu: sento un gran respecte pel seu criteri professional, té un sentit crític precís, afuat, no acostuma a fallar mai, és com les grans d'aquesta professió. En aquest aspecte em recorda l'exigència de la Maria Luisa Ponte. De vegades, però, és massa crítica amb ella mateixa i cal vigilar-la. Mai està satisfeta i això és bo, però sense passar-se. Interpretant-ho, ho dona tot. Només puc parlar de la seva generositat, tot i que et fa morros, pot ser terrible. Dit això, doncs dono la paraula a la taula. També vull saludar els familiars de les dues persones homenatjades que estan aquí amb nosaltres, i evidentment a la resta del públic. I sense més preàmbuls, començarem per explicar la història d'actrius des del començament. Començarà el Sergi, seguirà la Mercè i tancarà el Ventura Pons, director d'actrius. La dreta aquesta, no? Doncs gràcies per convidar-nos, Esteve, i molt feliç de compartir taula amb la Mercè i amb en Ventura. Clar, són moments tristos que ens dona la vida, no? Les pèrdues de les persones que ens estimem, amb les quals no només compartim la vida, sinó que compartim la professió. Aquesta professió tan estranya i tan apassionant que és el teatre, que toca, i el cinema, i el teatre també, en el cas del Ventura, perquè com ella ha dit, amb la Rosa havien fet coses teatrals abans de pel·lícules, i que el teatre té aquesta particularitat que, com que estem parlant de la vida en tot moment, tot i de la vida fictícia, però aquesta ficció sempre està basada en coses reals. I això em va molt bé per explicar una mica com vaig viure jo la història d'aquest text que s'anomenava ER i que després amb la pel·lícula es va acabar anomenant Actrius, perquè l'experiència de l'escriptura d'ER sorgeix bàsicament de l'experiència vital d'ell en relació amb les actrius. Amb en Pepito, amb en Benet i Jornet, parlàvem sempre que Catalunya és el teatre Catalunya és un gran terreny, sobretot per les actrius. Evidentment, tenim exemples en el passat, com la Margarida Xirgu, que precedeix, i me va bé citar-la, perquè jo crec que en l'obra aquestes inicials ER són d'en Pat Ribera, que és una actriu que té molts punts de contacte amb la Margarida Xirgu. La Margarida Xirgu crea una gran escola d'interpretació. Sabeu que amb la Guerra Civil ella s'ha d'exiliar, i a Montevideo,
a Uruguai, allà funda un autèntic teatre públic basat en l'art de la interpretació. Si vosaltres aneu a Uruguai, doncs allà doncs, la Margarita Xirgu està considerada com doncs, realment un tòtem i això el Pepito Benet era molt sensible en el tema dels intèrprets i de les actrius. Evidentment, la Margarita Xirgu ni ell la va arribar a conèixer, però després tot un seguit de seguidores, entre les quals hi ha la Núria Espert, la primera, no?, que ja a finals dels anys 50 crea una companyia pròpia amb el seu nom i que comença a passejar l'art de la interpretació i posteriorment, ja més endavant, amb el teatre dels anys 60, 70, doncs altres noms, hi havia la Maria Vila també, vull dir que el teatre català, l'actriu, hi té un pes considerable i realment treballar amb les actrius és, i ho diem nosaltres, a vegades els actors s'enfaden, no? Perquè jo sempre dic és que no sé què passa, que les actrius catalanes tenen un nivell de compromís gairebé superior tant amb el teatre com amb la vida i com amb la juntura del teatre i la vida. No tenen pudor d'expressar els seus sentiments, de mostrar-los impúdicament a l'escenari. I clar, els que hem treballat amb la Cerdà, amb la gran Anna Lizaran, amb la Núria Espero hem tingut el privilegi de veure-les, després amb el relleu generacional, no?, que tenim aquí la Mercè Pons i totes les que venen al darrere, doncs són experiències inoblidables. No? Penseu que en una sala d'assaig els actors et regalen emocions. Jo sempre dic que en teatre, el teatre professional, nosaltres cobrem, com qualsevol persona que treballa, però cobrem perquè durant unes hores manipulem i rebem una sèrie d'estímuls emocionals impressionant. I amb això les actrius i les grans actrius són com radars xucladors de tota l'energia de la vida i te la volquen a través del crit, de la paraula, de l'expressió, del gest i tal. I llavors ell partia com d'una dicotomia. Ja a l'interior del tema actrius, ell sempre deia hi ha diversos tipus d'actrius. I aquí hi ha dos mons que teòricament xoquen, però que després el bonic és que al final acaben explicant la mateixa història, però que finalment, que de primera mà xoquen, que és el món de la primera actriu barra diva, no?, que és la que interpreta les heroïnes, i un altre tipus d'actriu més rebaixada que interpreta les menestrales, no?, les dones de carrer, les dones del avui dia i no del passat, gloriós, èpic, etc. Clar, ell les representava amb la Núria Espert i la Rosa Maria Cerdà, i de fet són els dos models confessables, no?, que van inspirar aquest xoc d'aquestes dues actrius que teòricament no han treballat mai juntes perquè fan servir un tipus de teatre diferent. Ell l'exposa i fa una estructura molt, molt, molt interessant que s'assembla una mica al Rashomon. Jo no sé si coneixeu aquesta novel·la japonesa que va ser una pel·lícula de Kurosawa dels anys 50, que és que cada personatge explica una versió lleugerament diferent d'uns fets viscuts, no? Llavors, rastrejant aquesta mestra d'elles, no?, dels personatges d'aquestes dues actrius diferents que venen de la mateixa mestra, una actriu dona, que seria la Xirgu, no?, rastrejant la vida d'aquesta Xirgu, hi ha una actriu jove, que aquí entra una mica el tema també d'Eva al desnudo, o la Bautiz, no?, que és la joveneta que intenta arribar a dalt de l'actriu, i el Benet composa, bueno, si algú no ha vist la pel·lícula li estic xafant totalment, no?, però composa realment una estructura molt divertida en què, com que cada personatge aporta una cosa diferent, doncs finalment on és la veritat, no? Però on és la veritat? Doncs la veritat és el teatre mateix, no?, i el teatre és la vida. Hi ha una cosa molt bonica de l'obra, és que parlen d'un teatret. El Benet i Jornet, a La desaparició de Wendy, una obra dels anys 70, també parlava d'aquest teatret, i aquí ell ja és més madur, ell ja és més irònic, ell ja no és tan, potser, ingenu com quan va escriure, tot i que era bastant perversa també la desaparició de Wendy. I el que en La desaparició de Wendy era el teatret bonic, aquí el teatret finalment el destrueix, perquè una de les actrius, justament la jove, no acaba d'accedir a aquest món de les divas, no? I la frase bonica és
per què cremes el teatret? Diu, doncs perquè no té les figuretes, no? Perquè l'embolcall és molt bonic, però finalment el que importa són les persones, els intèrprets. Finalment l'obra és un cant al teatre, un cant a l'actor, un cant a l'art de la interpretació i un cant també a la dona. Jo crec que el bonic d'aquesta obra és que són quatre dones. Després hi ha una tercera, que és l'actriu que ho deixa a meitat de recorregut, que aquí ho interpreta l'analitzaran. L'analitzaran no era el model original d'aquesta tercera actriu. Ell tenia una altra ment en cap d'una actriu que era molt bona i per unes qüestions X de pànic escènic, doncs acaba deixant-ho i es dedica al doblatge, no? Que també, bueno, és l'art de la interpretació, però en què no t'exposes, ni exposes el teu cos, ni exposes una mica la teva fama als espectadors. I jo crec que fa un cant al teatre i el Ventura Pons, ara que no em sent, que està aquí al meu costat, doncs jo crec que va fer una de les seves millors, dels seus millors treballs, perquè ell va al model real. L'obra es va estrenar amb altres actrius, amb la Mercè Arànega, que em sembla que feia el paper de la Rosa Maria Cerdà, la Marta Angelat, que feia el paper de la Núria Esper, i la Maife Gil, que feia el paper que aquí fa l'analitzaran, i la Montse Esteve, que és el paper que fa la Mercè Pons. I finalment va ser tan valent el Ventura de trucar els models originals de l'obra, com eren l'Espert i la Cerdà, i elles molt valentes, no?, d'acceptar gairebé interpretar-se a elles mateixes, no? Per tant, aquí és com un risc que s'arrissa sobre ell mateix. Bé, no m'enrotllo més perquè ja estic parlant més del conte. Doncs seguint aquest risc i per múltiples al·lusions, la Mercè va ser testimoni d'aquest trio de dames. Has d'apretar el botó a la dreta, a baix. Espera. Doncs aquí he apretat una cosa que no sé què és. No em deixis res més i parla. Doncs, pal, em sentiu? Sí? Ah, no, jo m'agafava una mica primer, també. M'ha passat que m'han fet una PCR i estic bé, donant negativa. És que estic molt encostipada, disculpeu-me. Tinc la veu molt agafada. A les coincidències, no? Per exemple, també me'n vaig adonar quan em vas comunicar que volíeu fer aquest homenatge, que jo vaig debutar en el Teatre Romea, casualment, amb el Pepito, Benet i Jornet fent el Tirant-lo Blanc. I vaig debutar al cinema, no només debutar al cinema, sinó que la meva primera seqüència de cinema que vaig rodar la vaig fer amb la Rosa Maria Cerdà. A partir d'aquí, és veritat, hi ha un nen treballat ens hem anat trobant, jo, per exemple, he fet també 7 pel·lícules amb el Ventura, he treballat, bueno, molts, he fet cinema, televisió, teatre, amb la Rosa, a part que hem tingut una llarga amistat tots, i són aquest entrellat de coses que és molt maco que hagueu fet, us ho agraeixo moltíssim. Els homenatges a la Rosa, potser no, crec que no era molt partidària, però ara ho dèiem, que aquest potser sí que li hagués agradat, no?, saber que això s'arribava a fer, perquè és una pel·lícula molt especial en molts aspectes, ha sigut per ella i per tots. I bé, jo, ho has explicat tot de la pel·lícula, jo per mi he de dir que va ser un regal que em va fer en Ventura fer aquest personatge, perquè l'experiència de poder estar amb elles tres és evident, no?, que és inoblidable i extraordinària, única. Vaig viure d'una manera, jo, molt íntima, una mica com el personatge de la pel·lícula, que no en el que passava la pel·lícula, sinó el fet de que jo tenia amb elles el mateix text, no?, que els hi preguntava com es feia. Ara estem aixafant molt, la pel·lícula, però... I és clar, d'alguna manera, no només a través del text d'en Pepito, sinó a través d'elles, jo, clar, assajant, també vivia la mateixa experiència, no?, que era com treballem i també com fem cinema, no? Perquè, per exemple, la Rosa Maria era l'actriu més experta fent cinema de les tres. La Núria n'havia fet poquet i l'Anna n'havia fet molt menys. I era molt divertit veure com elles s'apanyaven i va ser una experiència fantàstica. I, no sé, és un record que quedarà per sempre en la memòria i que la Rosa
i el Pepito ens han deixat una herència enorme, gegant, no només en la feina, no, com deies, en el teatre i en l'ofici, sinó en la vida, no? Ens ha sigut un aprenentatge constant estar amb ell al seu costat tantes vegades i bé, no em vull enrotllar més, ja està. Gràcies. Ventura, si es pot dir d'alguna manera, qui acaba lligant tota la maionesa ets tu, i per tant... És molt difícil, perquè del tema de l'herència sempre en parlava en Pepito. De què parla testament ER de l'herència? No? Aquí també, aquí sempre utilitza, per exemple, en aquest cas, el teatre com una metàfora de la vida. És una metàfora, no va del teatre, va de la vida. I de si tu et serveixes de la feina o tu serveixes de la feina. Això em sembla que ho diu, però en algun moment, ja no me'n recordo gaire, el personatge de la Cerdà, no? Quan s'encara amb l'Esper. I per cert, la Cerdà, si estava amb el geni, déu-n'hi-do, però si era bona, era la millor. Jo, per exemple, recordo, i tu vas veure, al final de la pel·lícula que figura el Coliseu, però que és el Fortuny de Reus, com l'Espert no sabia què fer el text, fer un personatge, és dir, el text i anar a la marca, no? I com la Cerdà, i es veu a la pel·lícula, va posant l'Espert a la marca, perquè l'Espert... no li interessava el teatre. De fet, hi ha coses que no es poden dir, però d'una generositat tan gran, la Rosa, impressionant. Eh? Aleshores, us podria explicar coses molt divertides per desdramatitzar una cosa, perquè ja està clar d'acabar l'obra i la pel·lícula i les teves, Sergi, són fantàstiques, he de dir. Uns textos meravellosos, el que vam fer amb la nit, el Forasters, Moriano, recordes aquelles discussions que teníem, discussions, no? Moriano, i un altre. Carícies. I Carioma, Carícies, que també sortia de Rosa. La mare dolenta, i feia de Déu que va estar dolenta en aquest rodatge. Era com era. El que passa és que després, anant pel món amb la Rosa, m'ho he passat molt bé. Clar, una vegada estàvem a Mar del Plata, no? I va ser un èxit tan gran que a Mar del Plata hi ha el Palau dels Festivals, una esplanada, i després allà sols la gent la perseguia. D'on està Antònia? D'on està Antònia? Estava poc fent... anit en obert l'Antònia del Coronado, no? De Mar del Plata vam anar a directes, ens van canviar la maleta a Barcelona, vam anar a Estambul, i també vam passar coses molt divertides. He anat amb actrius, em sembla que vam anar a Xangai, i ens pixàvem de riure amb uns directors suecs quan tornàvem de Xangai, que vam anar a Beijing i a la muralla xinesa, jo què sé. Una vegada estàvem a Colòmbia. Jo hi havia estat diverses vegades, hi havia un ambaixador normal, progressista, que vivia amb la nòvia i tots els fills. I vam tornar amb la Cerdà, no sé amb quina pel·lícula, i l'ambaixada era a Fatxilàndia. La Rosa es va mirar darrere d'una porta, perquè totes... les faixes aquestes
mesetàries. Rosa, rosa, rosa. Se'ns va donar una paella amb un euro. Era una cosa espantosa. Però ha sigut un plaer tan gran compartir tantes coses. La paraula compartir m'agrada molt, perquè hem compartit amb el Pepit i la Rosa i la Mercè i en Sergi molts moments que sempre recordarem de les nostres vides. Per fer una cosa que és, en el teatre és més dels actors, en el cinema és més del director. El director és el que ho condensa. Les mirades, perquè clar, un teatre és tot el cos per actuar. Però el cinema hi ha un primer pla. No? I quins primers plans que clavava la Rosa. Ja me'n recordo, amb aquella escena teva que el que figurava a casa d'ella, actrius, enredar per allà la Via Augusta, era una lliçó d'interpretació. Mira, deixes per què? En actrius, el teu personatge és el fil conductor. És l'única que les visita a les quatre, buscant aquesta guerra. I no hi surt ni un sol home. Fins i tot, els extras, tots són dones. Te'n recordes? Sí, tant, a l'estació de... No sé per què, al Vallès. Jo... En aquella casa que vam rodar, aquella nit memorable, que van passar moltes coses al rodatge, quan la Rosa va preguntar a l'expert per què vas barallar amb la Marina, perquè ja s'havia barallat amb la Marina Mercuri, i l'expert va dir, per diners. El que penses que es baralla la gent per diners. És que no és únicament el rodatge, no és únicament la pel·lícula, sinó el record de tot el que hi ha al voltant. Les granates aquelles que hi havia. Amb una bassa al costat hi havia granates i tenia algú de direcció allà perquè callessin. Bé, és... I clar, hi ha la pel·lícula, hi ha el món del Pepito, que és un món impressionant, i jo crec que el temps ja li donarà la raó, si no l'he donat ja. Però també hi ha el món de l'Anita, la gran Anita, que també ens ha deixat. Hi ha el món de la Rosa, hi ha el món de la Núria. Afortunadament encara quedem alguns, que per cert és una pel·lícula que TV3 no ha passat mai. Jo quan va morir la nit, els vaig dir, qui espereu que es mori més per passar-la? Doncs se'ns ha anat el Pepito i se'ns ha anat la Rosa. Ja tinc... Això ve de la venjança d'un personatge sinistre que hi havia allà i que va causar una baralla molt gran. Això era del perquè de tot plegat. La venjança va ser no entrar... amb actrius, dic, jo entenc que no s'hi agradés a perquè t'ha plegat, però em sembla que el món és plural i que en aquest món hi cabem tots. T'agrada un o no t'agrada un altre? Només faltaria si tots ens agradés el mateix, seria molt avorrit, no? Hi ha pel·lícules meves que, per exemple, la gent em diuen, oh, que bona, jo dic, quina sort que tens, a mi no m'agrada. Treballar amb aquestes dones, amb una obra, amb un text, que té el concepte... Perdó. Amb una obra que té, bàsicament, el concepte del teatre com a paràbola de la vida... Per mi és un dels grans moments que m'ha tocat viure. Podria parlar moltes hores, però suposo que el que voleu és veure la pel·lícula i contemplar el gran treball, perquè, clar, el cinema fixa les coses, el teatre no. Poder tornar a veure l'Elisa Aran
poder tornar a veure la Rosa. Afortunadament, no marxa, encara ho farà moltes. Em vull fer un ampli, eh? Sí. Faràs de mare meva. L'expert, ja no sé si en tornarà a fer. Sí, perquè ella és de teatre. Ella... L'actriu no se la va prendre gaire seriosament. En canvi, després va venir, quan va veure la pel·lícula, va entendre que estava fent una pel·lícula. I quan la vaig cridar per fer Barcelona un mapa, m'està esplèndida, que per cert també sortia a Cerdà, que no li agradava el paper, que no li agradava el paper, però ho va fer estupendo. Res més, perquè podia començar i no acabava, de ni del que ha parlat, i veieu cada detall d'aquestes actrius, que totes juntes expressen perfectament la intenció que ve d'en Pepito, del Benet, del gran Benet i Jornet. Res més. Molt bé, doncs, moltes gràcies als tres i, com deia ara el Ventura, doncs el cinema té aquest poder màgic, doncs, de capturar i de preservar les imatges, el pas del temps, i tornem 23 anys enrere per veure aquestes actrius a la pantalla, en plena forma, parlant del teatre, parlant del cinema i, sobretot, parlant de la vida, com també deia el Ventura. Gràcies.